Amb l'actuació del trio Madescu, dirigit per Santi Escura i el Figueres Gospel Choir, s'ha inaugurat el Bosc dels Pensaments. Aquesta és una instal·lació interactiva que a partir de codis QR permet la lectura de 1.000 pensaments relacionats amb els drets humans, el civisme o la convivència. Es troba a la plaça de la Palmera de Figueres i ho promou el Servei d'Acció Cívica i Drets Civils de l'Ajuntament. És un projecte impulsat per la Regidoria de Drets Civils i que ha comptat amb la producció dels companys de Wikiarma, que s'han encarregat del muntatge i de la instal·lació d'aquest Bosc dels Pensaments. I el motiu d'aquesta exposició i d'aquesta iniciativa no és altre que la de prendre, d'una banda, la figura del tradicional arbre de Nadal i, de l'altra, els valors i sentiments que transmet aquesta tradició catòlica per prendre tots aquests valors i sentiments tals com la bondat, l'amistat, la generositat, la pau o l'amor, i posar-los de manera que sigui extensible a tots els ciutadans i ciutadanes de Figueres en forma no només un arbre tradicional com és l'avet de Nadal, sinó amb arbres de diferents formes i de diferents orígens. Aquest bosc dedicat als pensaments vol difondre els valors que promou el Nadal sense necessàriament lligar-los a cap cultura, religió o punt geogràfic. Fixeu-vos que a propòsit d'aquest Bosc dels Pensaments aprofitem per des de l'espai públic tenir un motiu més d'alegria, un motiu més de joia, un motiu més de diversió pels petits, pels adolescents, pels joves, pels grans, però més enllà de divertir-nos aquests dies de festa que estarem amb parents, amb amics, també jo crec que les festes de Nadal són un moment magnífic per reivindicar-nos i afirmar-nos com una gran comunitat, una gran família, que és el que és Figueres, en els temps de bonança i en els temps de dificultat extrema. Una comunitat sense valors no té cap mena de sentit. A més de la lectura dels codis QR a través de dispositius mòbils, el Bosc dels Pensaments es pot seguir des del Facebook i també des de la seva pàgina web. L'actuació del Figueres Gospel Choir ha tancat aquesta presentació.